El Sir de Tromús. Des del fons del Sir tenim al davant un imponent anfiteatre natural. El que passa que avui per la boira no el podem veure. És semicircular, amb diverses puntes que sobrepassen els 3.000 metres d'alçada. Sortim de l'aparcament de Tromús i caminem entre les boires. Ens acostem als llacs d'Aires i al refugi d'Aires. El refugi d'Aires és molt petitó. És un refugi lliure i només hi caben unes 4 persones. Des d'aquí anem pujant per pendents arbrats, cada cop més forts, en direcció nord. Aproximadament a 2.800 metres se'ns obre la boira i podem contemplar tot el circ. Ens queda encara un tram més de pujada, fins a assolir el Coll de la Seda, a l'extrem nord de la Carena de la Múnia. Ja a dalt de la carena busquem un senderó penjat que passa per sobre els tubs de gervats. Unes fites ens indiquen el punt on prendre el caminet. Baixem uns metres per la dreta, deixant la carena, i arribem al cap d'un petit esperó, on s'intueix un senderó que avança de pla, al límit del precipici del primer dels tubs. Bueno, estem ja fent els tubs de gervats, com podeu veure. El paratge, des de l'ego, que és esplèndid. A l'Àngel ja el tenim allà davant, que és el que li agrada, això. La Sílvia, la Lourdes, el Marc. Aquí estem tots amb l'atenció a punt, eh? Estem tots amb l'atenció a punt, aquí no s'hi va la vedar. Els tubs no són més que uns grans tobogans de roca calcària, polida, que cauen en vertical més de 400 metres. La travessa és molt aèria i el caminet molt estret, amb pedretes que encara generen més inseguretat. En total, són 4 els tubs que hem de passar. Aquí es pot veure com estem envoltats per les boires. Ara farem una diagonal per arribar fins a la base del petit Pic Blanc. Estem pujant al petit Pic Blanc, de 2.957 metres. Baixem del Pic Blanc i en uns minuts coronem el Pic Hei, de 3.022 metres, el primer 3.000 del dia.
Passat el peak height, la cresta va guanyant caràcter i comencem a utilitzar les mans. Primer, comencem a desgrimpar el cim. Creuem el tram més delicat de tota la cresta. Primer una llosa plana estreta i tot seguit una petita desgrimpada delicada i exposada de segon mes. Superada aquesta petita dificultat, seguim crestejant, transcaminant, però principalment grimpant i desgrimpant, sense grans dificultats. Coronem el pic de Tromús, de 3.089 metres, segon gran cim de la jornada. El cim està coronat per una espècie de piràmide, feta amb un tub, pràcticament igual que el que hi ha dalt al Baleitús. Baixem fàcilment del cim de Tromús, amb un pas desgrimpant una mica delicat i després caminant sense problemes. Baixem fins un gran coll, que ens separa del proper cim. Impressiona la vista de l'imponent paret nord del Sierra Morena. Ens acostem a la base de la paret, que es veu esglaonada en la part superior. De seguida veiem que el pas més difícil és el primer, un esglaó ben bé de tercer o tercer mes, amb poques preses per les mans. Jo personalment vaig pujar lligada. Un cop superat el primer bloc, la dificultat disminueix. Arribant a la part superior, hi torna a haver-hi un passet delicat, que obliga a parar atenció. La paret del Sierra Morena és el pas clau de tota la cresta, el tram més difícil, però alhora el més divertit i emocionant. Vinga. Arribem al cim del Sierra Morena, de 3.093 metres. Ara ja només ens falta la petita Múnia i la Múnia. Ara grimpem una miqueta per pissarres fins a arribar a la petita Múnia, de 3.099 metres. I de seguida arribem a la Múnia, cim principal, de 3.134 metres. Fem la baixada resseguint la cresta. En alguns punts també una mica delicats. Arribem al Pas del Gat, una llosa fissurada, on cal desgrimpar, és un segon mes. Una vella corda, a la qual no ens en refiem gaire, facilita el descens. Un cop desfet al tram més dret trobem una tartera. Ja has estat mai a Breda? I ara arribem a l'Epasset, un petit mur de 10 o 15 metres força vertical. Es pot desgrimpar, és un pas de tercer, però nosaltres el repelem. Molt bé. Ara podem contemplar tota la carena que hem fet. Vinga, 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 aquests a baix, va, vinga, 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 una carrerilla, una carrerilla. Un cop a baix veiem una canal molt dreta, arran de la paret, on discorre un camí que va fent giratjonses. Per desfer el fortíssim pendent, aquesta canal acostuma a estar coberta de neu fins ben entrat a l'estiu. I això s'acaba, i tornem a entrar a la boira.